Senyores i senyors diputats, de quin color veuen aquest vestit? De quin color veuen aquest vestit? És una imatge que ha anat corregent aquests dies per les xarxes i ara jo els pregunto, de quin color veuen aquesta moció? Com veuen aquesta moció? I la resposta quina és? Depèn. Depèn de què? Del que diu? No, de qui la presenta. Perquè ja està bé, home, ja està bé. L'altre dia em deia un diputat veterà, li vaig agrair, deia, mira, això perquè és del Partit Popular, que si no l'haguessin aprovat per àmplia majoria, que és el 3+2 o el 3+1, perquè és el que millor s'adequa a la lògica docent. Jo puc estudiar el grau d'Humanitats i després especialitzar-me en el màster en periodisme, o puc fer administració i direcció d'empreses i després, en el postgrau, especialitzar-me en màrqueting. Ens homologa amb els països més avançats d'Europa, conseller, vostè ho sap bé, i ens facilita la mobilitat. I en el fons és el model que sempre ha defensat la Universitat Catalana, és el model català. I per això proposem, i vostès votaran en contra del que proposem, que és mantenir el preu del grau en el primer any de màster. No ho sé, Convergència i Unió, em sona que ho va proposar el conseller, és que no ho entenc. Després, obrir una línia de crèdit públic als estudiants, una línia de crèdit públic als estudiants perquè puguin pagar-se el màster i després tornar-lo, d'acord a la seva condició laboral, al seu estatus professional, progressivament. Reduir les taxes universitàries un 30%. Però a vostès tot això se'ls fa, tant se'ls fa, perquè dibuixen futurs però el que practiquen és la més vella rància política, política sectària, política de mandra perquè no han fet ni una esmena, política de la por, perquè tenen por que alguns pessebres estudiantils a les universitats els assenyalin d'haver pactat no sé quina moció amb el Partit Popular. Què tenen por de votar? Tenen por de votar donar més llibertat a les universitats per definir la seva trajectòria acadèmica i el seu model educatiu? Tenen por de votar que la universitat es connecti més estretament amb el teixit empresarial i amb el món laboral? Tenen por de votar, llegeixo literalment el que hem posat a la moció, que la universitat enforteixi la seva relació amb la iniciativa social i el tercer sector per promoure un desenvolupament social integral. I és que vostès tenen una mentalitat molt poc universal i universitària. I més que pensar en el bé comú, que tenen al cap és una trinxera. I així es fan política. Gràcies.